anellet d'anguila? Sí, el vaig guardar com a record del dia que vaig conèixer en Quirica. Està ben florit. Ai... Mireu, nois, que net que ha quedat. A veure si ho fas de tant en tant, a partir d'ara. Sí, esclar. Molta feina, però no hem trobat l'anell. A veure si tinc sort i el trobo demà a l'institut. Em devia caure en algun moment durant la festa. Si no, no ho entenc. No el trobo enlloc. Què és el que no trobes? Ai, casoner! No res, no et preocupis. Què passa? Que has perdut? Ui! Puja! Mira aquest anell! Oh! És el mateix anell que tens tu! Què et sembla? Però com pot ser? D'on els heu tret, aquests anells? T'agraden? Els venien en una parada. Els venien en una parada? De veritat que els heu comprat en una parada? Sí, en una que hi havia per aquí. Que estrany! Què se'n deu haver fet? Ah, Uf, ens ha anat de poc. Ha sigut un encert tancar la paradeta de seguida. I com és que ara et dediques a vendre anells? Quin un em portes de cap? Ho faig perquè això els confondrà i els hi impedirà de descobrir que l'anell els hi hem robat nosaltres. I de passada també farem diners extras pel Consell d'Estudiants, que sempre va just de recursos. 2 pardals d'un tret. Aviat tindrem l'oportunitat de desfer-nos del déu del sol. no n'hi ha cap de parada per aquí. Però és veritat que els hem comprat aquí. No us enganyem, de debò. Nosaltres no diem mai mentides. Me'ls podeu deixar veure un moment, sisplau? No, cap d'aquests és el meu. Què? Estàs morta d'enveja? Un somni fet realitat. Sí, perquè sempre l'havíem volgut tenir! L'anell d'Ancusa! Ostres! S'ha tancat! Però com pot ser? Quina estafa! On és la paradeta? Què s'han cregut, aquests? Ah! Només eren imitacions. Karin! On és el teu anell? Sisplau, no em diguis que l'has perdut, perquè seria un drama. No, només me l'he deixat a casa. Ai. No sé com, però he de trobar l'anell abans que en Casoner descobreixi que l'he perdut. De les fotografies de quan era petit. Mama! Sí, esclar, sóc la teva mama. M'has mirat bé. No ets la mama? Escolta, com et dius? Susune. I busques la teva mama? Sí, he de trobar la mama que tenia abans de seguida.
l'anell. Nen, espera't un moment. Què és això? Aquests edificis no hi eren aquí. Suzune! Em pots ensenyar l'anell que t'ha caigut abans, sisplau? Sí, té. No és el meu. És molt bonic, eh? Moltes gràcies. De res. Li he de donar a la mama de seguida que la trobi. Doncs mira, t'ajudaré a buscar-la, què et sembla? De debò?